Comencem la segona part de l'Àrtic, que avui volem passar gronxant-nos amb l'Aleix Turón i el Joan Delgado, els dos integrants de la banda Calavento, que ens venen a presentar el seu nou disc Balanceo. Aleix, Joan, què tal? Benvinguts. Bé, molt bé. Escolta, diem que ens veniu a presentar el nou disc en format físic, que fa res, 3 dies que existeix, el disc, el CD, però a les xarxes en format digital encara no es troba. No, per què no aquest invent de publicació? Bueno, hi ha els tres avançaments, hi ha 3 singles, però no encara no hi ha el disc complet. Bé, bàsicament és una decisió que vam prendre, no?, per intentar mimar una mica el format físic, no? Avui en dia tothom ho té com tot molt immediat i surt un disc i de seguida està a internet. Doncs nosaltres volíem fer que fos un objecte una mica més especial, no? Més perquè desitjat. Nosaltres ens agrada molt. Ens agrada molt col·leccionar i comprar discos i volíem com reivindicar una mica això. Sí, a la vegada també hi havia una mica el fet de buscar la provocació, no? La gent està tots molt acostumats a que les coses han de ser d'una manera, no? Hi haurà molta gent que potser no s'haurà enterat que només els discs sortien físic i haurà anat el divendres passat mateix, ha entrat a l'Spotify o on sigui, i no l'haurà trobat, no? I no hi és. Què passa aquí? No? I està bé que les coses vagin canviant. Tercer disc en 4 anys, que ja de per si és un bon ritme, però és que a més heu fet un EP, heu fet gires, concerts internacionals, vacances poques, no? No existeix això. No existeix això a la vida dels Calavento. Entre setmana. Sí. Les nostres vacances són els dilluns i els dimarts. I els caps de setmana de gira i sense parar. Sí. Va, ara mateix intentem resumir la biografia breu, perquè sou com joves, de l'Empordà, d'aquests dos membres de Calavento. L'Aleix Turón i el Joan Delgado són dos nois de l'Empordà que poden dir que s'han fet amics, sobretot gràcies a la música. De Figueres un i de Torroella de Montgrí l'altre, va ser a Barcelona on cap al 2014 van decidir fundar la banda Calavento. En aquells inicis, el músic i productor Eric Fuentes ja es va fixar en ells, va saber veure el talent de la jove formació i els va produir el primer disc. I així va començar el camí d'aquest duet amb esperit hardcore que ja ha tocat al Primavera Club o al South by Southwest i que ha cantat els grans dies, ha viatjat a una illa deserta i s'ha envoltat de gent com tu. Ara els Calavento pateixen un balanceo al seu tercer disc i per això nosaltres els convidem a l'Àrtic, on sempre fem tot el possible per mantenir l'equilibri. Dèiem el perfil, Aleix, Joan, els dos sou de l'Empordà, vau fundar la banda a Barcelona i ara crec que heu tornat a les arrels, heu tornat a casa. Sí, hem tornat Figueres a casa. Figueres i Torroella. Hem tornat a casa bàsicament perquè la ciutat és molt cara i la feina de música és molt precària, no? Llavors... El tàndem és terrible. Sí, el tàndem és terrible i vam prendre aquesta decisió i, ostres, és una de les millors decisions que hem pres perquè, a part de que l'Empordà sigui millor, s'hi pot viure siguent músic, no? Es compon millor amb el frenesí de la ciutat o la calma és imprescindible per trobar la jo música? Jo crec que en el nostre cas la calma s'agraeix, no? Crec que com vam fer el canvi de viure aquí a Barcelona estant com amb la pressió d'estar una hora en un local d'assaig i després has de marxar, clar, canviar d'això, tenir un local nostre, poder assajar les hores que vulguem, això... No sé, ens dona més... Sí. No obstant, la ciutat va servir d'inspiració, bastant, pel primer disc. Per exemple, van sortir moltes cançons que parlaven de Barcelona, del fet d'estar a Barcelona, d'estudiar i això. Vull dir, perquè al final vas escrivint del teu entorn i del que va passant. I no enyoreu les nits a Barcelona, els concerts? Vull dir, sí, perquè teniu 26 sí. i 28 anys. Sí, sí, sí. No és allò, em retiro ja als 60 a l'Empordà, sí. no? Sí, fa molta ràbia, però perquè ens en perdem molts, però a la vegada normalment ens els perdem perquè estem fora tocant nosaltres els nostres propis concerts. No és tant que, que estàs allà a l'Empordà i dius, ostres, avui m'aniria a Barcelona. No, estàs a un altre lloc, potser estàs a Galícia, saps? Perquè no paren aquesta gent de fer concerts. Presenten ara el Balanceo i volem escoltar el primer tema d'aquest disc. Fer
Gente como tú, dic que és el primer tema que escoltem, però de fet és el tercer tema d'aquest disc, el Balanceo. L'heu definit amb una mena de barreja de pop i guitarres més bossa nova. Creieu que us heu tornat més lluminosos amb aquest tercer disc que teniu entre mans? Jo crec que poder lluminosos no seria la paraula, seria com més compacte, no, tot? Però a nivell de melodies pop i així, crec que no és el disc més pop que tenim. Aviam, també és una visió interna, que a vegades... Bueno, jo entenc què vol dir, que sí que és un disc que és molt positivista... Exacte, que és de la via de la vida, sí, no? Sí, de coses una mica xungues, però ho fa des d'un to més de celebració, sí, sí. O així. Sí, sí, és un disc optimista dins la catàstrofe. Dins de la catàstrofe general, que ara parlarem de la catàstrofe. Clar, es gronxa, diguéssim, entre cançons potser més espontànies, en tant que parlem de la composició, i amb temes més, potser més reflexius. Com heu combinat ho has dit molt bé. Nosaltres teníem ganes de... Veníem fent dos discos molt espontanis, extremadament espontanis, i ens venia de gust treballar més les cançons, no? I vam començar així, treballar-les, pum-pum, anar fent, tot molt pensat. I quan li vam ensenyar les cançons a un dels nostres productors, a l'Eric Fuentes, ens va dir, uah, estan molt bé, però estan massa pensades, esteu perdent una mica aquella essència vostra d'espontaneïtat, no? I ens va dir, per què no proveu ara, durant unes setmanes, de fer només cançons espontànies pim-pam, d'aquestes que us sabeu fer vosaltres. Que et surten a raig, vols dir? Sí, sí, i mira, aquesta que acabem d'escoltar va sortir així, no? I clar, el disc és una bona mescla dels dos mons. Escolta, potser en aquest disc no parleu tant d'amor o de les inseguretats de la gent de la vostra edat. Esteu potser una mica més reivindicatius? Creieu que heu fet un gir cap a la reivindicació una mica amb aquest tercer treball? Sí, bàsicament perquè poder el més greu que ens ha passat va en aquesta línia, no? És un... Aquest últim any i mig ha sigut molt intens, tots sabem per què, i això inevitablement ens ha donat com material per escriure, no? Com combineu el procés creatiu? Perquè et veig... No. Veig dient que sí, així com molt callat i concentrat. La Legia és qui escriu les lletres, gairebé totes. Llavors, que parli de les lletres. El procés creatiu sí que és completament dels dos. Quan ens posem a composar, o jo porto una idea amb la guitarra, o la porta ell, o directament al local surt alguna cosa, però després sí que un cop tenim la música i la melodia, ve la lletra, que és més feina de l'Aleix. Sí. Jo us imagino en aquest local, en aquesta mena de cau, en aquesta mena de refugi, on allà pot ser que passi absolutament de tot. Parlàvem que composeu a l'Empordà, però crec que ni a Torroella, Montgrí, ni a Figueres, sinó a Flaçà. No, fem a Flaçà, sí. A Flaçà teniu allò al vostre epicentre. I amb altres grups vosaltres crec que heu cantat en anglès, però en aquest cas ho feu en castellà. La sonoritat la teníeu clara des del principi, que volíeu cantar en aquest idioma? Bueno, sí. Tu vas venir amb l'idea bastant clara. Sí, perquè jo havia tingut també, a part dels projectes en anglès, havia tingut un projecte en solitari en català. Llavors ja havia explorat aquella línia i en canvi en castellà no ho havia fet mai. I era un idioma que controla la perfecció, per què no fer-ho? Tot i que no tenia molts referents en castellà, però al prendre aquesta decisió i començar a experimentar, clar, els vam començar a buscar amb en Joan i... I què vau trobar? Doncs vam trobar... Sí, vam trobar Les peces de colores de Nueva Vulcano i El motor d'un autobús dels planetes, que són dos discos que van entrar de manera molt contundent a la nostra vida just en aquell precís moment. I ha marcat, jo crec, l'inici de la nostra carrera. Un disc dels planetes que acaba de complir 20 anys, poca broma. Vam anar gratant enrere. Va anar enrere. Escolta, és una sensació meva, o per exemple aquest tema sona una mica com així 80s, també? Teniu com una influència d'aquesta època. Sí, hem escoltat bastanta música als 80s, sobretot. Hi ha un grup clau, crec, que és en aquest disc, que és Prefab Sprout, que ens va ensenyar just l'Eric Fuentes un dia anant a Sant Feliu amb la furgoneta. I, clar, ja coneixíem els hits del grup, però no havíem gratat la discografia. I, clar, descobrir Prefab Sprout just aquests mesos anteriors ha servit perquè indirectament ens influencies a l'hora de fer el disc. Eric Fuentes, Santi García, són els vostres productors. Entenc que hi heu treballat molt
intensament i que us han donat una mica la mesura justa d'aquest disc. Diríeu que és més de maduresa gràcies a ells? No sé si parlar de maduresa, perquè... Perquè teniu 26 i 28 sí. anys, vull dir, clar, realment. Però bueno, sí que hi ha una evolució. Tampoc ens, ens considerem uns immadurs, però... Bueno, el que hem intentat entre tots era fer un disc diferent, sobretot, no? Treballar-lo molt més a l'estudi, que era una cosa que no havíem fet mai. Sempre havíem, ens havíem enxufat tal i com ens enxufem al local d'assaig, gairebé, i vinc a gravar, no? I aquest cop, doncs, vam voler explorar les eines de l'estudi de gravació, no? Ara gravem la bateria, ara gravem la guitarra, ara tornem això, ara ho girem del revés, ara fem això, tal... I, bueno, ha sigut molt divertit. Sí, ho tenim molt clar des del principi, era com una premissa, no? Poder estar... 10 dies en un estudi residencial, completament concentrats en les cançons i no haver de gravar en directe amb les presses, sinó anar molt tranquils i poder repetir si feia falta i tot això. Com heu jugat en la vostra difusió musical, el paper de les xarxes socials, i com us ha ajudat per arribar a diversos racons de món? Sí, sí. Perquè la clau també aquesta de la internacionalització, anar més enllà de les fronteres, suposo que era una aposta que teníeu clara del principi, o no? O heu anat fent i us heu trobat el que us heu trobat? Ens ho hem trobat. Sí, ens ho hem trobat. De fet, el primer cop que vam sortir fora del país va ser, vam anar als Estats Units i va ser completament... Ah, sí, la primera gira va ser vinga, als Estats Units directament. I va ser completament, bueno, va ser una sorpresa per nosaltres. Va ser, ens vam apuntar com en una fira, no?, allà a Texas, i vam anar-hi, i molt bé. I la segona sí que va ser més premeditada, com vam anar a Mèxic el maig passat. I això sí que ja va ser més preparat, més premeditat i amb una intenció, no? Però... Sí, ens escriuen de Costa Rica, sí. Venir de Costa Rica, o de... Bueno, coses d'aquestes de Panamà, surrealistes, però... No es pot anar sí, clar, tot arreu. Les xarxes, sí, sí, nosaltres, clar, els grups d'abans, quan teníem els grups d'abans, les xarxes quasi que no existien, no? Estaven com a les beceroles i... Hi havia el MySpace. Hi havia el MySpace, sí, però ara, bueno, porta més ell, no? I, de fet, ens provoca moltes contradiccions, perquè hi ha moltes coses de les xarxes que no ens agraden, eh? I discutim entre nosaltres de com ho hauríem de portar... Què no us agrada? Reflexionem molt sobre el paper que han de tenir al nostre dia a dia, bueno, no? Bueno, de fet, utilitzem les xarxes com a una eina de promoció, saps? No... De comunicació. Sí, de comunicació i promoció dels nostres esdeveniments o discos o cançons. No utilitzem les xarxes de la manera de com, home, mira què estic fent avui, o... És el que no acabem d'entendre. Perquè a nivell personal, ni jo ni ell utilitzem gaire les xarxes. Ho feu més de promoció de màrqueting de grup. Sí, sí. Escolteu, com a grup, us haig d'anar acomiadant, com a Calavento, però abans, personalment, tinc unes quantes preguntes per fer-vos en forma de qüestió àrtic. Per tant, comença el moment en què jo llanço una afirmació i vosaltres m'heu de dir si àrtic, que és que sí, o si antàrtic, que és que no, d'acord? Primera qüestió. El públic català és més avorrit que el públic d'Austin. Àrtic o antàrtic? Antàrtic. A veure, vau anar a tocar el South by Southwest d'Austin el 2016. Hi havia també Oques Grasses per allà, Sarapí. Va ser una experiència, suposo, però el públic què? Entregat o no? Bueno, molt expectant, no? Perquè com que ningú ens coneixia, com qui són aquests? Clar, ara ja, pensant en els concerts que hem fet aquí a Barcelona, que la gent ven molt... Ara ja venen més a... Sí, canta molt. Sou uns cracs llançant des de la línia de triples, àrtic o antàrtic? Antàrtic. Àrtic. És que hi ha referències aquí al món del bàsquet, en el disc mateix i tal. És ell, no? És el... D'acord. Següent. Jo, si la fico, és de sort. No és perquè en sàpiga. D'acord. Allò que diuen la potra de tota la vida. D'acord. Següent. Sempre teniu una cançó dels Pets a les vostres playlists. Àrtic o antàrtic? Jo antàrtic perquè no tinc playlist, però si les tingués hi seria, segur. Però sí que sou molt fans del grup. Crec que hi ha un tema, a Liquidació en Total, que el Lluís Gavaldà fa una petita col·laboració per allà al mig. Fans i d'autors de Pets, doncs? Sí, 100%. Totalment. Ja estem maquinant aviam com fem el videoclip amb el Lluís. Sí? De debò? Ahir ens va enviar una idea. Home, pot sortir una feina, sembla. Algú farem. Va. Sou més de sònar que de cruïlla, àrtic o antàrtic? Antàrtic. Antàrtic, no mai el sònar. Feu més pinta de cruïlla, totalment, eh? Ja m'agradaria anar-hi. Tot i que sou de grans festivals o sou de... Deixeu-me tancar el meu garatge. Petit comitè. Per això el cruïlla és petitonet, no? Home, comparativament, per exemple, amb la Primavera Sound, sí, definitivament. Tant com petitonet el cruïlla, tio. Bueno, comparat amb el que ha dit ella. Va, vinga, i l'última qüestió. El vostre primer concert a Madrid va ser multitudinari. Àrtic o antàrtic?
Àrtic, Àrtic, total, van venir 4 persones, van venir. No, de debò, he llegit que van venir 7 persones. Sí, sí. 7. Comptant els tècnics, sí, clar, els tècnics, els cambrers, la meva cosina, la seva amiga. I el teu col·lega. El meu col·lega. Però ara quanta gent ve a Madrid quan toqueu, per exemple? Clar, l'últim que vam tocar van venir cap a 800 persones. Sí. Ah, clar, heu fet un salt qualitatiu, això és important. I ara suposo que gira de presentació del nou disc, d'aquest Balanceo, de Calavento. Tocareu amb tota la infraestructura que se sent al disc o tornareu al format de guitarra i bateria? Sí, farem guitarra i bateria, com sempre. Hem fet alguna modificació en l'equip que portem perquè soni una mica diferent. Però bàsicament sou vosaltres, sí, sí, sí. I la centre. Sí, sí. Doncs que vagi molt bé, esperem que tinguem data aviat a Barcelona, encara no n'hi ha. Que jo no, aviat, aviat. Però aviat, aviat. Aviat, sí. Com a mínim, al Cruïlla us veureu. Sí. Us veurem, vull dir que ja, això ho tenim, sí, segur. Sí, sí. Gràcies, Calavento, per la visita avui a l'Art.